Anem ara fins a l'escola Ramon Massip Dolors Garnés. Allà es va celebrar dijous passat una xerrada sobre internet segura. L'organitzava l'Associació de Mares i Pares del Centre i els ponents van ser el membre, els membres del grup de relacions amb la comunitat de la Comissaria de Mossos d'Esquadra de Granollers. Sabem quins jocs web visiten els nostres fills? Coneixem tots els amics amb els que es comuniquen a través del Messenger o del Facebook? I ells se'n poden refiar de tots els seus contactes a la xarxa? Com podem estar segurs que els nostres fills o filles no pateixen cap tipus d'assetjament online? Com podem actuar? Aquestes i altres preguntes són les que els membres del grup de relacions amb la comunitat de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Granollers van respondre en la xerrada sobre internet segura celebrada a l'escola Dolors Graners. L'accés massiu dels nens i dels joves a internet ha multiplicat els avantatges, però també els problemes de connectar amb desconeguts sense cap tipus de control ni de barrera. Un ordinador et dona molt camp de visió del món, pots viatjar, pots fer, eh, buscar fotografies, informacions, etc. Pots xatejar amb altres persones eh, i també Eh, tens la possibilitat de amb riscos que altres persones puguin fer algun fet delictiu contra, cap al teu fill. No? Llavors, eh, el que és important és que els pares tinguin la formació eh, suficient com per saber aconsellar els seus fills de què és internet i treure-li la part del benefici. Evidentment, eh, s'estan creant doncs, noves eh, xarxes socials, tot el que siguin eh, Facebook, Motorola, bueno, tot aquest moviment de xarxa social, això el que provoca doncs, és que eh, de vegades es puguin fer amenaces sense saber-ho, es puguin fer coaccions i així fins i tot nanos doncs, que pateixin les conseqüències d'algun fet il·legal d'una persona adulta doncs, que es fa passar per una altra. Aquest grup especialitzat dels Mossos treballen en diversos àmbits. Internet n'és un, però també abasten temes com les drogues o la violència als centres escolars. A instituts, eh, llars d'infants i escoles de primària, doncs nosaltres el que fem és contactar amb ells, quan hi ha alguna necessitat puntual doncs els hi podem donar eh, presentacions val, per als alumnes, des de la història dels Mossos pels més petits, i fins i tot poden veure cotxes i pujar-se i fer fotografies, a, bueno, a certes dinàmiques que en alguns centres escolars es dona i que de vegades fa falta doncs, parlar de, sobre baralles, en els casos de primària, secundària, tema de substàncies, estopafaents i també doncs, amb el tema que ens comporta avui doncs, és un tema d'internet segura. Qualsevol centre escolar o associació pot demanar xerrades i tallers del grup de relacions amb la comunitat. Només cal posar-se en contacte amb la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Granollers.